Després de l'última reunió del Procicat ahir en relació a les mesures acordades per frenar els efectes de la pandèmia. De moment, es mantenen les darreres restriccions aprovades el dia 21 i que quedaran vigents, llevat d'excepció, fins a l'11 de gener. Un Nadal atípic, lluny de les celebracions multitudinàries d'altres anys. Davant aquesta situació, l'esforç col·lectiu és majúscul per intentar frenar l'avanç de la pandèmia. Sabadellencs i sabadellenques no en són menys i també han adaptat les seves festes a una situació que afecta a tothom. Doncs bé, perquè tinc dos nens petits, doncs a casa els quatre, posant pessebres, arbres i tions. Però bé, no teníem pensat anar a fora, no teníem pensat fer àpats amb molta gent. Per tant, com que som els quatre, poca cosa a fer, poca cosa a variar. Pues resignat, però amb ànims, sense por i molta precaució. Si hi ha coses que no es poden fer ara, comptem a poder-les fer properament. No es pot fer tonteries i només fan que avisar-nos, doncs, home, ens hem de mentalitzar, perquè si no sortirem perjudicats tots. Uno se acostumbra a estas fechas y en mi caso pues hemos estado con mis padres. O sea, dos burbujas, realmente. Pero ya ves tú, la típica fiesta de comida, regalos, no es como una cena normal, pero con un poquito más de personas y ya está. Amb menys activitat que mai, però bé, i acceptant que aquest any ho viurem d'una manera diferent. Molt diferent perquè quasi bé que no hem fet res, només hem fet el dinar de Nadal amb la meva sogra, bàsicament, i la meva dona, i ja està. I les altres festes ja les celebrarem un altre dia. Malgrat les restriccions, els vallesans i vallesanes mantenen l'esperit nadalenc i l'arribada de la vacuna també ha aportat un bri d'esperança que farà menys dures aquestes festes per a tota aquella gent que no podrà reunir-se amb els seus familiars i propers.